A mi cuinar me encanta, el que em fa mandra és escurar. Bueno, sóc jo literal i crec que és tot el món literal. La manera en la que sí. Escurar per vosaltres és netejar, no? Sí. Fregar els plats. Fregar, vale. Sí. Ostres, que guai, a mi m'encanta fregar, per cert. O sea, ¿En serio? Sí. Pues pots venir a casa. És que jo crec que n'hi ha com, sabeu, en How I Met Your Mother estava la parella perfecta perquè era a qui li agrada les olives i a qui no li agraden les olives. Pues per a mi la parella perfecta és a qui li agrada cuinar i a qui li agrada escurar. Poca broma, sí que és veritat això. Però no hi ha ningú que li agradi fregar. O sigui, A mi? Es como, o sea, la gente Però está ets l'única. cero positivo y cero negativo, que eres compatible en tot el món o A, B y la resta no pot. Pues, Tu yo soy eres compatible con todo el mundo. Hosti, que fort. Bueno, pues estem així, no sé si ens veieu en vídeo, però estem en un espai completament desconegut per a nosaltres i per a tots els nostres espectadors. Sí. Estem en Barcelona, en la seu de The Rock, de la revista The Rock, que, joder, moltíssimes gràcies perquè ens han cedit l'espai en este tour que estem fent de parquineo per Catalunya, Barcelona, i bueno, estem gravant el 2x8 així en Barcelona. I vos preguntareu, per què estem en Barcelona? Pues perquè ahir, no sé quan eixirà això, però bueno, ahir, Exacte. esta nit, estàvem en el Camp Nou arreplegant un premi. O sea, ¿cómo de fuerte es esto? Que tenim així plantat. Que és un pedrusco que lo flipa. fortíssim. Que vivim en la por de que caiga a terra i se parta. Bueno, Perquè no es sabem trencarà què el pot terra, passar. Clar, anem Sí, a posar sí, un poc en context. Un premi sonor. Exacte, sí. Eren els exacte. Premis Sonor a nit i nosaltres estàvem nominades a categoria Millor Podcast Conversacional i bueno, el van Així guanyar. està. Així Sí. està. Que bueno, moltíssimes gràcies. Van fer un discurso i tot, i se mos va oblidar donar-les gràcies a la Mira i a Catalunya Ràdio, la que és veritat que sí. qui organitzava els premis, així que moltíssimes gràcies, perquè ens han donat l'oportunitat això de vindre així, el que ha sigut és dilluns i dimarts, però bueno, està sent el nostre cap de setmana glorioso. Hem arreplegat un premi, hem anat al Camp Nou, que no havíem anat tampoc mai, no havíem xafat la gespa del Camp Nou, i ara estem així amb la convidada d'avui gravant un programa fora de País Valencià, que ja és com muy loco. Sí, sí. És un salto, és un salto. Que guai. I, bueno, el programa d'avui, vos preguntareu de què va. En el programa d'avui anem a parlar de menjar i de cuinar. Com nos gusta, eh? Sí. Home. De menjar, de aliments, de cuinar, y vos preguntareu, bueno, ¿y esto qué tiene que ver? O sea, estamos hablando de los premios, que es como mucho más interesante. Pues té sentit i té una relació, perquè quan ens van donar el premi, després hi havia un piscolabis, no? Li digueren piscolabis? Se'ns havia promès catering. Un catering. Se'ns havia promès un catering. El catering, 2 puntos. Joder, ja estem rajant, tio. És que... 2 unidades de pinchos. Saps el que passa? Que quan nosaltres eixirem i ja va acabar la gala i tal, començarem a fer un poc de networking, de saludar a esta persona, no sé Fotocol, què, la foto, fotocol. no sé què. I us veu quedar Ja, sense. Quan Sí, arribarem, sí, ja totalment. només quedava cervesa, que està molt bé. Està molt La bé. cervesa ens agrada. I omple molt, Però... És heavy que la que no s'estiga queixant siga jo, que sóc vegetariana i podia menjar encara menys que vosaltres. Totalment. Aleshores, bueno, venim amb molta fam a parlar de menjar. Aleshores, primer, capçalera. De Parquineo, un podcast de Marta Meneu, María de Besa y Carmen Alonso. Vale, us preguntareu, en qui esteu gravant este capítol? Pues no podia ser en una altra persona que, per cert, abans de dir qui és, la primera catalana en xafar de Parquineo és Totalment. heavy. Sí? Sí que lo Ai, eres. que orgullosa I estic. en Barcelona, o sigui, molt guai. Bueno, estem en Laura Zurriaga, també coneguda com a croqueta de xocolata. Molt bé, molt més normal. I va ser molt guai. Bueno, te presento un poc abans de comentar com se van conèixer, que també me pareix molt xulo. Bueno, fa contingut en xarxes socials perquè va estudiar cuina, de fet és profe de cuina i també parla sobre lo mateix en la ràdio i la tele. No sé fer res més? Bueno, és moltíssim, eh? O sigui, dir que saps cuinar i saps parlar de lo que fas, ja Bueno, sí, tela. sí, té lo seu. És de Gavà i nosaltres se vam conèixer en Palma. És que és molt graciós perquè és com Catalunya i País Valencià en Palma. O sigui, És veritat. Wow. I és molt guai perquè, bueno, se van conèixer en una trobada de creació de contingut en català i una de les coses que jo recorde de tu, bueno, se van caure superguai, però la cosa que més me va cridar l'atenció va ser que tu anares pel carrer menjant cogombre. Per favor, explica'ns un poc això. Contexto, per favor, perquè la gent estarà dient què? Clar, no, Com? el pitjor és que ara mateix el tema del cogombre se m'ha passat Oh, no. i ara Hem el que arribat faig, tard. ara menjo enciam.
Pel carrer, també. Sí. Però en plan les fulles? Sí, sí. I és més, soc supercutre, compro bosses del pitjor enciam de tots, de l'iceberg aquest, cutre. D'estes ja com... Ja tallades? Com si anés amb una bossa de crispetes, doncs vaig Eres amb una bossa terrible. d'enciam. No sé, Que fuerte. m'agraden les coses verdes, jo que sé. Però el cogombre és que va ser molt graciós perquè estàvem ahí xerrant i tal i apareix Laura en un cogombre a bocaos. Pel carrer, Famosos. pel carrer. I diem, hòstia, Laura, i això? I diu, no, és que me venia de gust fer-me un cogombre i he anat a comprar-ho i pues així Com estic que jo. se compra pipes. Sí, Pues tal igual. qual. Però ha estat tota la vida així, O sigui, Sí. sí. Sempre I ara ja- cogombre bastant aganciam és Ja s'ha passat. el meu pica-pica. No, tornarà. Ara a l'estiu que tornen els bons cogombres, tornarà. Molt bé, molt bé. De temporada, sempre. Home, i tant. Vale, pues Laura, ui, que se me'n va de costat. Anem a fer-te unes preguntes per posar-nos en situació, ¿vale? Perquè Carmen ja ha dit que tu has estudiat cuina, que treballes de cuinera, eres profe i fas I contingut de sobretot cuina. que fa unes receptes xulíssimes a Instagram i a Increïbles. TikTok. Sí, n'hi ha per ahí, un pastís de formatge Buah. de dinosaurio, Buah, con puga. Tremendo. Jo saps I és la que he fàcil. fet? Jo he fet una que tu vas dir que era la teua favorita i és que a mi m'encanta, i és el croissant en este que du, que poses al forn tomaquetes, cherry, formatge feta. perquè aquest és salat. Buah, increïble. Aquesta sí, de les salades és la meva preferida, sí. Vale, pues anem a fer-te un xicoteu qüestionari. Vinga. Tu, quan començaràs a cuinar? I d'on te'n ve això? En plan, ja de xicoteta t'agradava cuinar? Va ser ja més de major, quan havies de decidir què estudiaves? No sé, d'on te ve això? Aviam, a mi lo de la cuina... jo no tinc consciència de que sigui des de petita, però sí que tinc proves de que era des de petita. Perquè des de petita tinc fotos de jo fent coses a la cuina, encara que fossin León come gamba i coses similars. Ostres, que bo, això. De fet, la primera foto que tinc és d'aquest estil. La tens per ahí? Nosaltres la volem. La buscaré. Però de tenir-ne ja consciència és fent la carrera. Jo estava estudiant química i deixo la carrera de química perquè m'explota el cap, perquè m'estaven anant bé, però no em venia de gust estudiar més. I a casa em diuen, doncs, si no has de fer res, com a mínim, fer-nos el dinar. Ja està. Allà començo a cuinar i dic, si s'està superbé a la cuina. I ja està. És això. O sigui, aleatòriament, completament. Sí. Total. Hosti. Vale, i també, nosaltres parlant d'este tema, hem vist que n'hi ha com diferents versions de per què la gent cuina. Vale? En el teu cas, a més te dediques a això. Però, què et dona més gust quan has cuinat? El fet de cuinar, el fet de menjar-te el que has cuinat o el fet de el feedback de la resta? En plan, donar-li de menjar a una altra persona i que aquesta persona te doni feedback i te diga lo bo que està. Què dona més gust d'aquestes tres coses? Uf, estic entre la primera i la tercera, La que deixo fora és la de menjar-m'ho. Sí? Sí, perquè cuinar a mi em dona molt de plaer. O sigui, és el que dic, Jo dins de la cuina, que no entri ningú, jo sola, absolutament sola. El teu espai. No vols pinche. És el meu espai, és la meva zona de confort, que ningú m'ajudi. No, perquè el pinche em posarà nerviosa, segur. Sí. Llavors això a mi em dona moltíssim plaer. I evidentment que em diguin que els hi ha agradat també. O sigui, crec que són les dues coses que estan a dalt de tot. Potser posaria la de cuinar abans. N'hi ha molta gent que cuina molt bé, però després no li... O sigui, no és pel fet de menjar, sinó en plan, més pel fet de cuinar. A mi això me dona ràbia, en plan, però si el que has fet està boníssim, en plan, xica, Sí. échale Com un poc floretes. terapèutic, no? Sí. Bueno, pues totes aquestes coses les hem preguntat també a la gent del carrer. Ojo. Así que dentro puti vuelta. La putivuelta. La primera pregunta és si vos agrada cuinar. Sí. Sí, però m'estressa. Perquè no tinc paciència. Sí, em desestresa. Repostería solo. Ah, repostería, en plan? No se hacer casi nada. Galletas, bizcocho, magdalena... Una tarta de queso hice una vez. Y los rollitos de canela. Rollitos de canela. No me gusta el dulce, pero me hace mucha gracia hacerlo. O sea, ho fas per a la resta, en plan, pa tu no. Sí, totalmente. Me hace muchísima ilusión cocinar algo y que se lo coman mis amigos. Me encanta. M'agrada cuinar per altres perquè és com una forma de dir t'estime, no? Ai, que bonito! Per a ligar també està bé. Desenvolupa'm això, per favor. Queda molt bé. Això dona por. La meva opinió, si a mi em fem un bon bocata o... El DVD te pots quedar a sopar i ja que te quedes a sopar queda't a dormir. Exacto. ¿Te cuinar? No me agrada hacer ni miqueta. O sea, cocino lo que tengo que cocinar, pero no... Tengo un poco un problema de atención. Entonces yo a lo mejor empiezo a cocinar y se me olvida que estoy cocinando o se me olvida que tengo algo en el horno o... Entonces siempre acaba un poco desastroso. Solo cocino cuando está mi novio. ¿Cuál es el feedback de tu novio? A veces me ayuda desde aquí,
cariño, podrías echarme una mano a veces. Pero en verdad cocinar siempre, ahora que lo voy a confesar. Bueno. Yo digo que cocino yo, pero en verdad, como no sé hacerlo, él sí que sabe. Entonces lo acaba haciendo él y yo acabo mirando en plan... La de hacerse la tonta siempre funciona. Siempre. El plat que tu dius que és el millor per a mi, els nuggets. Yo en nuggets... Pensaba que anaves a dir macarrons en tomate. No, el nuggets. Hay gente que dices, ¿ha nacido para esto? Pues yo he nacido para los nuggets. Vale, i a parte de nuggets, en plan, quan has de menjar altres coses perquè supose que la teua dieta no serà simplement nuggets, què fas? A ver, yo lo que suelo hacer es tuppers. A veces me hago un sándwich de jamón serrano con queso. ¿Al huevo frito llegamos? Al huevo frito se me ha escapado. O sea, yo tengo un día de cocinar un montón de cosas, meterme tuppers. Esto me lo ha enseñado mi madre, porque a ella tampoco le gusta cocinar. Jo vaig aprendre de la meva iaia i de ma mare també, de veure-la com fer les coses. Jo per Instagram, perquè tinc un grup amb els meus amics i ens manen receptes. Jo d'Arguiñano. Tinc el llibre d'Arguiñano i de molts cuiners, no és broma. La putivuelta. Vale, jo volia saber d'on has après a cuinar, perquè, clar, has dit que va ser un poc de forma aleatòria, i jo recorde que jo, quan vaig cuinar per primera vegada, va ser quan me'n vaig independitzar, als 18, que me'n vaig anar del meu poble a la gran ciutat a estudiar a la universitat. I els meus primers plats, i te diria que durant el segon any, eren terrorífics. O sigui, més enllà de pollastre en arròs, és que no sabia fer res. I me donava un asquete la pechuga, en plan, quan havia de tallar-la o el que fora. O sigui, i clar, era com... Ma mare sí que me tirava un cable de tant en tant i me deia, pues mira, pots fer això i això i això. Però com no sabia fer-ho, era com que vaig aprendre a cuinar un poc sobre la marxa, però con mucha paciencia. Tu, d'on vas aprendre? Jo crec que vaig buscar molt per internet. Crec que des de molt al principi ja, quan volia fer un plat, no preguntava a ningú, buscava la recepta a internet i la feia i ja està. I després vaig començar a comprar llibres de manera compulsiva completament i tinc 10.000 llibres. A nivell formació, estudis, què hi ha? Perquè sé que hi haurà algun grau mitjà o grau superior, i en València crec que en la universitat pública és super recent, però n'hi ha com un grau en nutrició sí, o en cuina o algo culinari. No sé què dels aliments. Allà a València teniu algo universitari que deu ser privat o algo, però sí que teniu algo. No, però pensa que en la pública n'hi ha alguna cosa que també és de... Perquè jo recordo de dir, ostres, que guai, aquesta gent t'eixirà com sabent cuinar, saps? Rollo. Diuen que no, pensar el tòpic de... O sigui, tu a nivell formació, com vas començar a dir, vale, vull tirar-li per ahí... Aviam, jo estava fent una carrera i per mi va ser com complicat al punt de... Vaig a deixar una carrera per fer un grau mig. Vale. A mi això se'm va fer molt complicat. De fet, va ser una conversa amb els meus pares en el que jo tenia més prejudicis que ells. Jo em pensava que ells em dirien, no, home, no pots passar, i ells em van dir, sí, endavant, però jo tenia una por de dir-los increïble. Claro. I per mi va ser complicat aquest punt, però crec que era necessari, o jo en aquell moment vaig decidir que era necessari fer tot el procés des de baix. O sigui, començar amb un grau mig, després fer un grau superior, fer altres cursos o el que fos, però no començar amb un grau superior o una carrera perquè és el que per nivell d'estudis em tocaria quan no en tinc ni idea de cuina. Clar. Llavors vaig començar des de baix i vinga, anar tirant. Que guai, o sigui que això era com nivell formació d'estudis i el que estaves dient de buscar en internet... A saco. I el tema de les... Claro, llibres, i el tema de les receptes, que has dit abans, esta és la meva favorita, esta no sé què, és com... siga, tu agafes una recepta i la comuniques tu i és com... Perquè nosaltres coneguem les receptes per tu, també, és com una mica... Faig max mix d'això, no? Agafo una mica... O sigui, mai agafo una recepta exactament copiada, moltes vegades o és inspiració o si la vull crear des de zero, doncs sé que el procés és més llarg i que trigaré més i ja està. Però una recepta tal qual la fa una altra persona mai ho faig perquè a mi em fa molta ràbia quan em trobo la persona que ha fet exactament la meva. Encara que em mencioni tot. Ara mateix tu també t'inspires en contingut digital, perquè has dit primer els llibres, tal, no sé què, i ara tu també mires receptes en internet, com les que tu fas però per a mirar-les. Sí, moltes. Sí, de fet és lo típic, no? De que entres allà al mòbil i comences a tirar avall i no pares de mirar receptes sense parar, i quan alguna m'agrada la guardo i dic, vinga. Però les guardes i les fas? Perquè a mi me passa que les guardo i no les faig mai. No. I el que estava dient Carmen, no? De com passes de tota la quantitat de receptes que veus al llarg del dia, de formar-te de tal, també de practicar i de fer, a la teva vida com personal, saps? Saps lo típic de que pregunten sempre de, bueno, com desconnectes de les redes a una influencer? Tu és desconnectar de les xarxes a nivell personal i laboral, però també desconnectar de la cuina i del menjar, o...? És que no ho faig. No desconnecto. O sigui, segueixo cuinant a casa com si no sé, jo em passo els dimarts, per exemple, avui...
Avui és dimarts? Sí. Els dimarts, per exemple, que jo és el dia que dedico a gravar vídeos, doncs em passo tot el matí gravant, a l'hora de dinar paro, vaig a fer el dinar, dino, segueixo per la tarda gravant, vaig a fer el sopar i m'he passat el dia sencer en una cuina o una altra, és igual, però gravant i cuinant i sense parar. I no m'esgota. O sigui, això m'ho han preguntat moltes vegades, m'han dit com pot ser que facis això si jo entro a fer uns macarrons i al cap de 20 minuts m'estic atabalant? No sé. No me'n canso, de moment. Que heavy, i que tragues tantes hores, òbviament perquè és el teu treball, no? Però nosaltres, per exemple, estàvem parlant, quan volíem preparar el capítol, de com ens afectava l'alimentació a nivell organitzatiu de les nostres vides, i al final jo, per exemple, note que és una cosa fonamental, o sigui, tota l'organització de la meva vida varia si l'alimentació no quadra, val? Perquè si no me prepare el que he de dinar i sopar tota la setmana i vaig a comprar i sé el que necessite, i ho porte al dia, la meva setmana és com que ja no quadra, però al mateix temps me resulta tan complicat trobar, me resulta tan complicat també trobar el temps per a cuinar, per a anar a comprar, per a per a organitzar tota la setmana. Per tant, és com, jope, que ràbia que una cosa siga tan important i al mateix temps no li doni la prioritat que té. Que no sé si a elles li passa, però a mi és que me passa moltíssim. Jo és que, o sigui, per a mi el menjar és prioritat menys 40. Aleshores, sempre vaig... He descobert la pràctica esta que n'hi ha ara de modernos, el batch cooking. Ui, estic molt en contra jo d'això, Ai, pues a mi m'ha salvat la vida, perquè jo agafes dilluns, que és com el primer dia de dir, vale, és dilluns, jo isco una mica abans de quan estic en la Bíblia o en classe i tal, faig la compra i dic, comprant, vale, vaig a fer este plat i faig este plat en quantitats industrials i me diré 3 com... No sé, és com, no m'importa repetir el plat 3 dies, pues és com, venga, pues pa 3, pues pa 3. Repetixes el plat tot tal qual? Laura està passant fatal. Lo siento, es que así es mi vida. De fet, duc 3 setmanes sense fer la compra i m'ha donat absolutament igual, o sea... Per això, a mi me costa moltíssim organitzar-me, de veres. Bueno, vale. Jo és que en ma casa, clar, jo no estic en el punt de piso d'estudiants o piso compartit, no? Entonces, en ma casa, ma mare és una tia super hiper organitzada i té un menú setmanal que no és que el faça tot el dilluns i ja té menjar per tota la setmana, sinó que ella diu, vale, pues parlem tots i diem, vale, dimarts què fem? Macarrons? Perfecte. I com jo teletreballe i estic en casa, pues pare un poc i jo faig el dinar i tal, i ja tenim exactament el que necessitem. En plan, organització. A mi me passa que me descol·loque quan he de dinar fora molt o he d'anar a sopar fora perquè he quedat en no sé qui, al final estic tota la setmana anant fora de casa a dinar o a sopar. A mi això me descol·loca. I tu estàs flipant, o sigui, Laura està flipant dient... Sí, estic flipant molt, la veritat. O sigui, tu, el no dur com una... No sé, com no tindre organitzat el tema del dinar i el sopar i tal, no te descol·loca en la teva vida? No. Que guai. No. Pues com decideixes, en plan, avui dius, vull dinar o vull sopar i tu ho fas. O sigui, tens tot... Jo obro la nevera, miro què hi ha dins de la nevera i en base a això planteges... Sí. I tu te planteges a l'hora de la teua dieta, saps? De dir, vull dur una dieta equilibrada, vaig intentar pues, cada plat que faça pues, una mica de carn o de proteïna, després que hi hagi verdura, que hi hagi llegums, què tal... O sigui, això sí que t'ho dus... Sí, jo tinc molt clar que sempre poso proteïna en tots els àpats. La resta ja m'és igual. Vale. Sí. Però jo també soc molt esportista, això també s'ha de dir. Claro. Sí, ja, la meva alimentació, i la meva parella també és molt esportista, la tenim basada bastant en una alimentació que vagi cap al camí de potenciar l'esport, també. I quan eixes fora, t'és molt difícil, o sigui... Vida loca, llavors. Sí. O sigui, lo de la proteïna ja... Aviam, si es pot, es pot, i si no és igual. Sí. Vale, jo volia preguntar-te, perquè quan Marta ha dit que a ella li ha vingut superbé lo de la moda esta de cuinar un dia per tota la setmana i tu has dit, no, por favor, això no, això és horrible. He vist que en una entrevista tu deies que el que fa falta per a cuinar bé o per a menjar bé és tindre temps per a cuinar. Algo així en plan de la necessitat del temps per a dedicar-li a aquestes coses. Tu què li diries a la gent? Perquè potser hi ha una persona escoltant-nos dient, vale, sí, a mi tampoc m'agradaria pegar-me la pallissa de cuinar per tota la setmana en un dia. Però és que si no me dona la vida i no vull menjar de bar tots els dies. A veure, és que jo no estic a favor del batch cooking perquè no estic d'acord amb que estàs perdent qualitats dels aliments preparant-los dies abans i tal, però al final jo també el faig, Ja. O sigui, al final jo arribo a casa amb la compra de verdures i tallo la verdura, tallo el no sé què, ho poso tot en recipients, ho guardo i tal.
perquè si no és impossible. Si no, ahir em vaig fer una amanida agafant coses de tàpers. Ja està. La vaig muntar i fin. A veure, jo crec que allò més ideal és poder anar... O sigui, tindre temps, a mi m'encantaria. Sí. D'anar a comprar cada dia, de dir, vale, avui què vaig a fer? Això, anar a comprar-ho, tornar, preparar-ho en la tranquil·litat. Jo crec que si fos així, m'agradaria cuinar. Però com vaig en un petardo en el culo tot el dia, pues... Per exemple, en el tema que estaves dient del batch cooking, m'ha fet molta risa perquè això és com... O sigui, jo no sabia que tenia aquest nom i me'l dieron l'altre dia i jo, pues jo me subo al carro este. Però, per exemple, mon pare sí que té com superdemonitzat el tema de alimentos congelados. O sigui, per a mon pare és, cada vegada que anem per ahí i n'hi ha creïlles, el tio agafa i diu, no me gustan, son congeladas. I és com, un dia jo vaig tenir una conversa amb mon pare en plan, jolín, papa, però és que jo, per exemple, congelé el pa, perquè com estic jo sola, jo una barra de pa... Sí? El pa congelat és millor. Pues, ojo, cuidado. Mucho de ese dato. Sí, digue-li al teu pare que és millor. Per les digestions és molt millor el pa congelat. Hòstia, que guai. Pues és això, que és com jo estic acostumada a congelar absolutament tot, perquè per quantitat, quan compre per a mi sola, pues, se me farà roïn algo, i també per temps, no? De dir, vale, pues, vaig a agafar i un dia descongele això, m'ho faig tot en diversos plats i me'ls torno a guardar. Aleshores és com, és el tema del temps i també, que m'ha sorprès el que digueres que el tema del batch cooking és per la qualitat dels aliments, no? Perquè crec que sempre hem tingut molt demonitzat el tema de congelar aliments o guardar aliments, però si ho penses, és una manera també molt òptima quan no tens temps. Sí, jo el batch cooking el tinc una miqueta creuat quan parlem de nevera. Si parlem de congelador, no. Sí, jo sí que considero que guardar les coses al congelador cap mena de problema. Vale, i comprar les coses ja congelades? Depèn de quines coses siguin. O sigui, les verdures? És que hi ha verdures que no estan malament, congelades. Perdran el gust, perdran la textura, perdran moltes coses, però a nivell de propietats potser no en perden tantes. Les patates, bueno... Ja, bueno, però jo crec que, per lo menos, jo les creies concretament, les concebisc simplement en plan com a fregides, no? En plan, les que poses a la fregidora. Però, per exemple, per a cuinar, de vegades sí que he comprat, que igual te dona un jari, ceba que ja està tallada... Però és que això et surt més car. Ja, però és que, o sigui, n'hi ha dies, per exemple, que he eixit de casa a les 7 del matí i he tornat a les 10 de la nit. I és com, no me dona la vida... Ja sé que és una tonteria. Jo congelo la ceba. Jo compro ceba, albergínia, pebrot, tot això, i quan ja veig que, se'm farà malbé, ho tallo tot a quadradets, ho guardo en bosses al congelador i vaig agafant grapats, ja està. Pues sí, la veritat és que sí. Jo, ara que estàvem parlant d'això, he pensat una cosa, que és que, claro, jo no m'agrada gens cuinar, o sea, cero, no tinc paciència. No, m'està quedant claríssim, això. Però el que estava pensant ara és, no tinc paciència, vale, no tinc temps, vale, però és que tampoc tinc coneixements. Vull dir, jo he estat a punt de matar a gent per no saber cuinar. Compramos història. És que, o sea, però, i a banda, primer he estat a punt de morir jo moltes vegades i una conversa recurrent en una manera en el WhatsApp és enviar-li foto de algo. Això està bo, això està roïn, això puc descongelar-ho, això com ho descongele. Vale, però morir per què? Morir per intoxicació. Pues, claro, que jo fa no res no sabia que el peix quan l'has comprat l'has de congelar perquè si no té una bactèria que no sé què. Mare de Déu, senyor, a mi em mates, jo sóc al·lèrgica en això i a mi em mates. Jo això m'ho digué l'altre dia i jo, pues jo no sabia que havia de congelar-lo. Pues, y lo que me va a pasar, ahora es una tontería, pero, o sea... ¿Veus? Go vegan. Eso a mi no me pasa. No, pues la història que vaig a contar, que podem enllaçar-ho després perquè té a veure en el meu ex, ¿vale? Pues jo, per a fer-me la guai, un dia vaig convidar al meu ex a casa, que estava sola en casa dels meus pares, i vaig dir, ai, pues mira, te'n vens, jo te faig el sopar, tal, no sé què, i passem la nit i tot superguai. Bueno, i jo, moderna que soy, vaig dir, vamos a hacer una cena de tapeo, te vaig a fer varias tapes, ¿vale? I una tapa era un hummus comprat del Mercadona que duia, jo calculava que uns dies, ¿vale? No! Uns dies, y yo, ay, pues un hummus que está ahora muy de moda, y yo el vaig posar en Safanaria, tal, no sé cuántos, en Carlota, i soparem. Claro, jo no puc menjar hummus perquè sóc al·lèrgica, entonces jo no vaig tastar eixe hummus. Cabrona, tu, que s'intoxique la resta, no? Jo és que sóc al·lèrgica. Entonces, acabem de sopar, se posem a veure una pel·li, se posem a dormir, tal, no sé què, i de repente el meu ex, com a que comença a alçar-se molt recurrentment durant tota la nit al bany, saps? Y cuando se nana yo, ay, qué raro, no entiendo nada, si a mí no me ha pasado nada. Vaig mirar la data de caducitat de l'humus i feia com un mes que havia caducat. Un mes! Tremendo. Però no feia mala olor ni res? No, estava perfectíssim. No, perfecte no estava. Precisament perfecte no estava. A tu t'ha passat alguna vegada fer alguna aliada així supergrossa? Mira, jo tinc una història amb un ex, també. Com són les ex? Que casualitat, Previ a que jo estudiés cuina, vaig incendiar la cuina d'un ex.
Hòstia. Però incendiar de l'1 al 10... Incendiar de bombers, de que vaig haver de trucar als bombers i dir-los podeu venir un moment, sisplau? Tengo un problema. En el forn o en els focs? Els focs. Hòstia. De fet, estava fent croquetes i se'm va oblidar que estava fent croquetes. Per això te dius croqueta de xocolata? No, però mira. Podria ser. Eren congelades, per cert. Croquetes congelades. Va desaparèixer l'oli i tot del catxarro on estava fent-les. Ahí, vaig posar l'oli, vaig posar les croquetes dintre i se'm va oblidar que havia posat les croquetes allà. O sigui, què fa que s'incendi? És que estic pensant... O sigui... Es va encendre l'oli, suposo, no? Claro, a lo millor va besar o algo. Ostres, que heavy. Sí. I s'hi vaig cremar la cuina. I jo estava pensant, perquè clar, jo he pensat, hòstia, el meu ex, que clar, a mi després això me va costar una broncaza i una gestió de sentir-me tope culpable per quasi matar a la meva parella d'aleshores en cuina, i no sé si te passaria també a tu, de liar-la en la cuina i que te passe al plano emocional, no? Que te sentís que és culpable, que te sentís que és superjutjat, no per liar-la a nivells tan heavy, sinó per cuinar algo que no estiga bo, que no tinga, jo què sé, suficient sal, que estiga molt oliós... És com, eixa relació entre cuinar i dependre de la resta, no? De dir, hòstia, a veure com... Jo crec que sí, jo diria que no vaig tornar a cuinar per ell mai, Ostres, el trauma. A mi me passa que jo quan cuine per algú, en plan, faig, mira, pues lo que tu deies del teu ex, però sense intoxicar a ningú. Vaig a fer jo el dinar, vaig a fer no sé què al forn i tal, i mengem junts. Estic molt pesada després com buscant el refuerzo l'aprovació. positiu. I és com, me puc callar? I jo, està bo, veritat? Ai, pues, avui ha eixit molt bo. Pues tal, i jo me puc comer i callar, perquè necessite constantment aquest refuerzo. I sabeu que a mi me passa també que, o sigui, jo me crea complexe el fet de dir, vale, és que com no sé cuinar bé, en plan, m'encantaria, perquè ho veig un poc com un acte d'amor, que és el que han dit en la putivuelta, o sigui, cuinar per a altra persona és com una cosa molt guai, molt romàntica, no? De te vaig a cuinar. I, per exemple, estic parlant amb un xic i me va dir, no sé què, pues a mi m'eix un risotto superbo, tal, i jo... És que jo no sé fer res, o sigui, a mi crea molt de complex de dir és que no te puc fer res perquè no sé cuinar. O sigui, de tant en tant m'eix alguna cosa com superbona, però no. A tu com a persona que sí que cuines i t'eix bé? En plan, quan una persona, en plan, jo que sé, te ve alguna persona com Carmen en este cas, que tu li dius, va, pues a mi se me dona superbé fer tal, un dia quedem i cuinem i tal, i l'altra persona te diu, uf, no, és que no me va salir, o no, tal, és que jo no passa res, s'asseu al sofà i ja està. Jo saps el que faig? Jo faig de pinche, soy la mejor pinche del mundo, perquè no moleste, jo només mire... Si només mires, vale. I faig un poco de fan, en plan, ai, m'interessa, i després faig comentaris positius en plan, you are doing amazing, sweetie, tengo hambre. Vale, Carmen, pues has de fer això a la pròxima. En plan, mira, jo no, però jo puc ser la teva pinxa sense molestar. Sí, és que, està bé. Sí. Clar, ho penso i dic, jope, que m'encantaria saber, però és que tinc por de intoxicar o pitjor encara, que no sé si és pitjor, intoxicar o fer algo i que l'altra persona hagi de fingir que està bo. Això és horrible. Això és horrible. Jo he fingit que està bo. És que és tremendo. Sí. Jo crec que això ho hem fingit totes, no? Sí. De fet, a mi me passava una cosa que ja no era per cuinar. Bueno, sí, realment sí, que quan era menuda i anava a cases d'amigues, lo típic que les mares de les teves amigues te trauen pues, una coca que han fet, un lo que siga... O sea, a mi no m'agrada gens la bolleria, o sea, res. Quina tia més rara, Ja, la bolleria. I jo recordo menjar-me, que pot ser per això ara tinc tanta mania, bizcochos, biscuits d'estos, de coca de iogurt i coses d'estes, com super en plan menjar-me'ls per vergonya de dir que no m'agradaven o que no volia, i jo en plan, sí, està genial. Dia, la meva amiga Belén, o sigui, tenim 25 anys, a lo millor, pues, les meves amigues, jo, la meva casa estava molt a prop del col·legi on anava, entonces n'hi havia dies pues, que se venien a dinar en mi i tal, lo que siga. L'altre dia la meva amiga Belén me diu, tia, recorde que en ta casa els macarrons, en tonyina i tomata i tal, ta mare li posava pinyons i a mi me donen un asco els pinyons i ho passava supermal. Ai, i jo en plan, però subnormal, que no eres tan menuda a veure. I jo crec que al final és com... Jo crec que és millor dir, ai no, és que a mi això no me mola o soc no sé jo què. M'he quedat amb que ta mare li posi pinyons als macarrons. A mi m'encanta. Com que li posa pinyons? A veure, igual és raro, però és que a mi m'encanten i jo feliç en els pinyons, però subnormal, si no t'agraden d'això, no fiques la cara de ai, que bueno, quan ho estàs passant malament. Ja, però és que és incòmode, És molt incòmode. Sí. Sobretot jo ho estava pensant perquè tenim... Bueno, tu eres super jove i te dediques a això, no sé si t'ha passat alguna vegada que te facin com
mother explaining, de tenim tan mitificada la cuina de les àvies i de les mares, que és com arribarien i fer tu algo o dir-li a alguna mare o a alguna àvia no le pongas esto, o yo no lo hago así, Vam tenir una fase a la família en què jo començava ja a saber-ne una mica més que elles i que no hi havia manera, saps? I després ja no, ara ja hem passat al punt en què jo callo, perquè es genera conflicte si començo a dir jo no faria això, jo no sé què, i ja jo arribo, no entro a la cuina, feu el que vulgueu, està boníssim, és tot fantàstic i ja està. És un poc com les dinars familiars on has d'evitar temes de política. Sí. Tu saps quina és la teua posició i és com, vale, ver, oír i callar. I ja. Sí, correcte. Jo ho faria d'una altra manera, però no dic res. I ara que estem parlant, que he dit el tema de la cuina de les àvies, de les mares... ara, per exemple, està la nova tendència, bueno, des de fa uns anys ja, del real fooding. Tu consideres, perquè al principi, bueno, temazo, pedazo de melón. Carlos Ríos, que va ser com l'impulsor, al principi va dir que su maestra real fooder va ser la seva abuela. Tu penses que el real fooding està com relacionat en tot el tema de la cuina del... Un moment, anem a fer un inciso. Què se considera real fooding? Perquè jo en això estic un poc out i potser n'hi ha gent que ens està escoltant que diu me suena, però no sé què és això. A mi, real fooder, lo únic que m'ha arribat, perquè no estic molt clavada en el tema, és que han de ser productes naturals, no? Que no han de ser processats i així coses, però sin más. Sí, això és la base del que diu el tio aquest, que parla d'això... El tio aquest. No estic gens d'acord amb aquest senyor. És un tio aquell. Sí, jo vaig ser seguidora d'aquest senyor i... me bajé del carro. Sí, correcte, i fan de la seva ideologia, i el que diu ell és cert, el menjar real, el real fooding i tot això és el menjar de les àvies, sí, perquè no li estaven posant merdes, perquè tot el que feien era amb el producte que tenien del mercat. Exacte. Però és que això ja no és el que estaven en ell estaven en una altra història. Des de fa un temps ven una història... Sí, se li ha anat la olla. Què ven ara? O sigui, perquè jo també he notat... O sigui, jo ho he viscut tot des de fora com a espectadora, no? De veure a moltes amigues que estaven super in i després, de sobte, veure que se li ha mig cancel·lat o que molta gent s'ha baixat del carro, però no sé molt bé què ha passat ahir. Exacte. Pues que ell ha començat a vendre els seus propis productes processats que ell explica que són bons processats. M'és igual, la milonga que me cuentes és un processat. O sigui, portes 3 anys diguem-me que menjar croissants és merda i ara agafes en els teus 2 ous grans i traus un croissant real fooder. Que bueno, fuerte. Pues igual. I a més també, no sé, o sigui, a nivell plantejament, al principi a mi com que me pareixia molt guai, no? Perquè era com t'ajudava a millorar la teua dieta i tal, i a plantejar-te un poc què estaves menjant. Però va arribar un punt en el que per a mi, per exemple, o sigui, jo vaig deixar de ser real fooder, tampoc era al 100%, però sí que com que me va afectar prou a l'hora de pues, mirar els ingredients, pues, tal. Però va arribar un punt en el que me culpabilitzava moltíssim, en plan, pensava, vale, és que avui he anat a sopar fora, és que avui hem fet una cervesa, és que tal, mi 10%. Sí, ja has arribat al 10%, ja no pots fer res més aquest mes. El 10% és que ell diu que o sigui, tota la teua dieta no té per què ser real fooder, que pues, un 10% aproximadament... Hòstia, però... Sí, és que un 10% és molt poc. És molt poc. Clar, és un poc el que estàvem dient abans, en plan, un 10% en el que hem començat parlant de poc de temps, gent que no té ni idea de cuinar, que tampoc... Jolín, és una mica en plan carta de l'educació, però és en plan, en què moment una persona adquiere el... Vale, ara vaig a saber fer-me qualsevol tipus de plats per a tindre una dieta variada i que vinga de productes naturals, ja, pam, lo tengo. No, sí, és una locura. A més, ha tret, no sé si era una mantega que no és mantega, que és oli untable. A veure, la mantega dins del que cap surt d'un procés natural i l'oli untable li has hagut de posar un químic perquè sigui un oli sòlid untable quan tens l'oli normal, tio, que és que no té cap sentit això que estàs fent. O sigui, I ho vens a preu de... sí, aquesta és l'altra. O sigui, que s'ha convertit en un perfil de màrqueting més que una altra cosa, sí, no? Perquè si ara ja ven les seues coses... No, i fa plans nutricionals, o sigui, és una botgeria. Bueno, segueix tenint un munt d'adeptes. Bueno, però estos productes i tal que ha tret ell, suposa que els supermercats i tal els han adquirit en plan... Nos lo ponemos. O sigui, a part de que els venen els supermercats, bueno, grans cadenes de supermercats, una cosa que no sé si vaig a dir en el seu favor o no, però una cosa com molt totxa és que a partir de quan va començar tot el tema de la ideologia real fooder, se va fer tan gran aquest moviment que moltes cadenes de supermercats van començar a traure productes, o sigui, a millorar els ingredients dels seus productes, traure productes com real fooder. No sé què opines tu d'això, però a veure, jo en part estic d'acord perquè pense que pot ajudar a millorar com l'alimentació de la gent, però és com, me pareix com molt heavy, no? Que hagi arribat tan...
Sí, o sigui, jo crec que el paper d'aquest tio ha estat positiu fins a cert punt i després ja l'ha començat a liar parda i ja està. Però abans de liar la parda el camí va ser positiu i ha fet coses bones i ha portat això a que grans supermercats estiguin venent també la seva Nutella saludable i coses per l'estil, que fins i tot és més saludable que la del tio aquest. Però bueno, que està bé. O sigui, el que ha fet ha estat positiu, però després se li ha anat la pinça i ja està. Clar, és un exemple un poc de com la gent, o sigui, de com les grans marques o els grans supermercats o els grans cadenes de menjar ràpid inclús, és com que estan atentes a lo que se mueve por la calle, en plan, sé que la gent va a mirar més o més percentatge de gent va estar atenta als ingredients d'això, doncs vaig a treure jo la meva pròpia línia, que és un poc no és exactament el mateix, però és un poc com el Burger King en els productes vegetarians, que és molt com, heavy. fa uns anys diries, perdona, una hamburguesa vegetariana, uns nuggets vegetarians en el Burger King, doncs és com, estan ahí atentos i diuen, ara és el moment. És que així n'hi ha negoci. Realment, sí. O sigui, a mi, de Carlos Ríos, que no sé si n'hi ha més gent així exponent del real fooding, però jo el que li vaig veure és que tenia molt de potencial perquè jo crec que va saber un poc ajustar-se en termes de màrqueting, comercialització, que no deixa de ser com funciona el capitalisme i al final la indústria del menjar està super in dins del capitalisme, va saber molt bé introduir de quina manera podia primer guanyar molts adeptes i després modificar que supermercats, que moltes empreses veieren que ahir hi havia com oportunitat de negoci, no? Perquè ja estava pensant, sí, el vegetarianisme, el real fooding, són com modes que el capitalisme ha agafat amb tot el tema de la sostenibilitat, de cuidar-se més i tal, però, per exemple, amb lo de l'oli de palma, també va passar i no era com una persona super guapa, influencer, tal, sinó que era va ser també un fenomen de xarxes de fer-se viral, ai, l'oli de palma no sé què. Què passava en l'oli de palma? Jo estic molt preguntant avui, però és que no me'n recordo. Era roïn perquè implicava, dels arbres on es treia l'oli, implicava que hi havia moltíssima deforestació en Llatinoamèrica, en l'Amazones. O sigui, que la gent se va començar a reivindicar un poc per xarxes, això no està bé, i entonces molts començaven a tombar productes, no? Però a nivell, més enllà, a nivell nutricional, l'oli de palma tampoc està molt bé, no? Bueno, no, això tampoc acaba de ser correcte, perquè amb l'oli de palma, oli de colza també, se n'ha parlat molt malament de tots aquests. No? Bueno, el de coco encara no està demonitzat, ja li arribarà el moment. Però s'han demonitzat moltíssim i en realitat l'únic que passa és que estan refinats. Si te'ls prens verges, estan igual de bé que qualsevol altre oli, que l'oli d'oliva o qualsevol. Però quan són refinats són una caca, igual que l'oli de girassol quasi transparent que es compra al supermercat. Clar. O sigui que és per una qüestió d'això, de lo que deia Marta, no? De que se comença a parlar o se fa viral un tema de conversa de això no està bé i el supermercat se plantegen moltes coses. Sí, tant. Jo crec que es mouen molt amb les aigües del que està passant. Sí, és que jo crec que és una mica el fenomen de pinkwashing i purple washing, però aplicat a la indústria del menjar, i a banda jo estava pensant, però realment, si te pares a pensar-ho, n'hi ha com molta hipocresia o moltes falles d'aquest sistema capitalista, no? Perquè tenim aquests fenòmens, però per altra banda tenim també modes derivades d'esta sostenibilitat i tal, com el aguacate i la soja, que ara estan a tope, i l'aguacate és super poc sostenible, perquè, per exemple, en Espanya no era natural que es produïra, i només l'aigua que necessita, el transport i tot, no és... O sigui, ha vingut d'eixa moda de lo verde, lo sostenible, lo sano, i realment no està tinguent eixe efecte real. Que va. Sí, és així tal qual. O sigui, ens movem per diners tots aquí. També diré... perquè, bueno, estoy un poco capitalista yo hoy. Me has estat capitalista. No és veritat. Ja, jo estic muy anticapitalista. Ja com capitalista 3 voltes en una frase, estoy un poco en plan... Però una cosa bona, per exemple, jo soc vegetariana des de fa uns 6 anys més o menys, i quan vaig començar, o sigui, el meu poble és un poble supermenut, ¿vale? 3.000 habitants, i està prou lluny de València capital i prou lluny, diguem, de botigues xicotetes on puga comprar productes vegetarians. Aleshores, al principi, jo l'únic vegetarià que podia menjar era, en plan, proteic i tal, així més tal, era tofu. O sigui, en plan, i pareixia que havia de donar les gràcies per trobar tofu en el consum. Era com, uau, hay tofu. I ara, per exemple, pues sí que tinc eura, tinc mogolló de burgers, tinc més recursos, tinc seitan, que en aquell moment era impensable. I gràcies a aquest replantejament de tot el sistema i de les cadenes de supermercats, que per altra banda pense, és una merda també perquè quan estic en València, que sí que tinc accés a xicotetes botigues, a lo millor el tindre accés en Mercadona a este tipus de productes fa que no vaig a altre tipus de botigues més xicotetes de forma més recurrent. Però bueno, que honestament a mi m'ha vingut prou bé. Sí, no, clar, evidentment.
Tampoc estic gaire d'acord amb Eura, jo. Crec que no estic d'acord amb res, Pues Eura va de Això està bé, que... tia. Estic molt en contra de tot. Eura es com... Yo Eura la veig en un montón de influencers, en plan, le da comida a todo el mundo. Menos a mi no. A mi tampoc, perquè saben que no m'agrada. Sí, perquè no t'agrada. Desenvolupa. Pels ingredients. Trobo que és molt processat. Sí que és veritat que Eura és de lo millor que hi ha, perquè me n'he mirat unes quantes etiquetes d'aquestes perquè les volia criticar, i Eura és difícil de criticar perquè està molt millor fet que la majoria, però sí que tenen un component que s'ha de... No recordo el nom exacte de què és, però és un compost químic que tenen dins dels seus productes que t'has d'assegurar que està molt ben cuinat. I Eura, precisament, és com que ja està cuinat quan ho compres. Llavors, els típics trocitos de pollo aquests que compres i tal, es poden menjar tal qual, no fa falta que s'escalfin. Doncs és necessari que s'escalfin i no ho posa enlloc. Imprescindible calentar-lo, no ho posa. Pues ja sabeu, imprescindible calentar Eura, per favor. I després també, o sigui, parlant de així modes que han revolucionat, modes o tendències, millor dit, que han revolucionat un poc el món dels supermercats, tu ja mos has dit que t'agrada molt l'esport i tal. Què opines dels iogurts, bueno, de tota la línia... Una mierda. Sí, la línia proteica... No esperábamos menos, amiga. Vale, o sigui, cacota. Sí, bueno, és que... Claro, és que sembla una hater aquí de tot. No, però volem saber la teva opinió. Eres una real fooder. ¿Sabes? Perquè eres com... Però està guai perquè tens informació de tot, o sea, te coneixes tots els productes abans de criticar-los. Vale, tot el producte proteic que es ven al mercat de rotllo iogurts i tot això no porta sucre perquè, clar, ja va junt, no? Si és proteic o és per al deporte no li posem sucre perquè no cal, no sé què. Però va carregat d'edulcorants xunguíssims. De fet, jo només m'he pres un batut d'aquests proteics una vegada i va ser perquè m'estava atabalant perquè havia berenat i no tenia res de proteïna, vaig anar a un súper, el vaig comprar, em vaig cagar a sobre. És superdolç, o sigui... I et cagues a sobre, literal. Sí, no, però perquè també la gent que, a banda de comprar estos productes en el supermercat, quan la gent està que se fa en polvos, que se fa els batuts i mogolló de coses, o sigui, jo he escoltat amics meus que, claro, com no tenen informació sobre això, pues ells van prova i error. Jo tinc amics que és com... un dia li vas preguntar, però tu com saps quant has de posar per al teu pes o la teua tal? I me diu, bueno, jo voy un poco prova i error, si vaig molt de cagaleres és que m'he passat i entonces reduís la esta. És que tu dius que eres una hater, però realment el que eres és una persona completament informada, perquè la desinformació... Soc una psicòpata d'informar-me constantment de totes les coses que surten. Això és veritat, a la que surt alguna cosa jo estic allà buscant... No, però és que la desinformació que n'hi ha en tema d'alimentació crec que és... No, però que al final també és cert que quan no tens informació i tu vas al súper i comences a veure cada vegada més que n'hi ha, per exemple, en els productes estos de proteïnes, que cada vegada n'hi ha més, que tal, que la gent ho recomana en xarxes i no sé què, tu no tens ni puta idea, pues jo que sé, també és normal que piques, no? I que digues, pues bueno, pues ha de ser bo, suposo. Sí, no? Té pinta de bo, no? Ho han muntat així. O sigui que sempre va bé tindre una hater com Laura que tenga, ojo, cuidado, un pepito grillo. Sí. Tio, fes-te una truita, no et mengis un iogurt d'estos proteicos, fes-te una truita i ja està. Pues en esta falta de informació, ¿no? En la vida quotidiana, que és una cosa que solem com criticar un muntó, perquè en el pas a la vida adulta sempre ens trobem pues, això, no? Tant economia, no tenim ni idea, cuina, tampoc tenim ni idea, ja, ni que siga cuina en plan plats elaborats, què hem de fer per a tindre una dieta equilibrada i sana i tal? Jo n'hi ha voltes que és com, bueno, yo no sé muy bien si estoy tomando la suficientemente carne o proteínas o lo que siga. Hem preparat un joc que és amb aquesta falta d'informació, però a banda, altres condicions vitals que tenim, com per exemple el fet de no tindre temps d'anar a comprar o no tindre pasta i tindre pues, haver de tirar, no, del que te queda a la cuina, hem fet un joc que és cuina de supervivència. No? Què és això? Tu la situationship és, tu estàs en ta casa, un divendres no has anat a comprar, tens coses així molt destartalades, com un poco Frankenstein, vale. I has de fer un plat, has de fer un àpat. Aleshores, bueno, anem a jugar en estos paperets que estan en un tàper, cosa que és total, no ho havia pensat, és de veres. Hem pensat que era correcte, no n'hi ha molts, perquè 3 persones nefastes cuinant, pues imagina't la quantitat d'ingredients que podem posar. Ai, senyor. Jo he de dir que en 5 ingredients a lo millor ja tenia, o sea... Ja havies acabat, no? Sí, era tot. En 5 ingredients tenia tota la setmana. Sí, jo us vaig dir, mira, estos 3 últims és lo que he menjat jo la última setmana. Los últimos 10 años de mi vida.
Val, sí. Que eren 5 ingredients? 5 ingredients. 5 ingredients. Vale. Anem a intentar fer un plat. Si veiem que és impossible, doncs va, primer i segon. En plan, si veieu que no casa molt i no sabem com tirar, primer i segon. Però anem a intentar fer un. Però la norma és d'esos 5 que agarrem, els hem de gastar tots? Sí. Sí, claro, però si no se te posa mal, Vale. situation, sí. Clar. Qui vol començar? Vale, una cosa és que comptem en oli, sal i espècies. A part. D'això tenim... Vale, ok. Tenim això per Que cuinar. comenci la convidada i així no quedem. Vinga, va. Ah, molt bé. Pues Així... serà terrorífic després. És que Menudo després... bajón. Ai, cogombra! Que sàpigues que està posat per tu. Ja no li fa falta res més. Ja no li Sí, fa jo falta ja he res acabat. Formatge, vale, guai, molt bé, fantàstic. Ceba, mira, no em sortirà res de proteïna, i claro, m'enfadaré. Tomàquet, de moment m'estic fent una amanida. I carbassa, ¿por qué me hacéis esto? Pobra. Ai, senyor. Bueno, jo sempre que hi ha carbassa tiro per una crema, ¿vale? que bo. A més, tinc ceba i tinc carbassa, és fàcil, puc fer una crema, i sempre que faig una crema saltejo alguna cosa a part per tirar-li rotllo topping, ¿vale? Perquè tingui algú saladet. A les cremes se li posa formatge. A les cremes se li pot posar formatge? Sí, Vale. sí, i tant. De fet, tenim els típics triangulitos aquests, que se li posa molt, però jo, en el meu cas, jo m'he imaginat directament un formatge feta i me l'he imaginat tirat per sobre i m'ha agradat la idea. Molt bé. Esta dona és increïble. És Ja veureu increïble. la bajona quan ens Tens tanta creativitat, també. I la fam que m'està entrant Clar, també. jo us he de dir que el problema aquí el tinc amb el cogombre, perquè el cogombre jo me'l menjo a part mentre estic fent la crema i ja està. T'ho passem. Vamos. És el picoteo mentre estàs cuinant, claro. Sí, saltejaria el tomàquet per tirar-lo per sobre amb la seva això tal i el cogombre me'l menjaria. Ja està. Increïble. Ala, que fuerte. Us ho torno dintre o no? Sí, torna, perquè ja tenim pocs. M'han sortit prou bé, perquè acabo de veure en un que no hauria encaixat gens, eh? Sí. Vale, Carmen. Joder, que bajona. Vale, espera. Albergínia. Bueno, sempre se Està pot bé. fer alguna cosa, sí. A veure. Pebrera. Pebrera, què és? Claro. Pimentó. Ah, pimentó, pebrot? Sí, pebrot. Sí. Vale. Tomaca. És que una cosa que vam estar parlant en fer la llista és que entre Catalunya i País Valencià n'hi ha moltes paraules del lèxic de cuina, de menjar, que és molt diferent. Sí, vaig tenir aquesta conversa amb algú i crec que va ser amb vosaltres? Pot ser. A Palma? Molt possiblement, sí. Ens agrada ixa xapa. Sí. És un tema molt recurrent, la Sí, veritat. no m'estranyaria. És un recordatori de les paraules. Estic molt contenta, ¿vale? O sigui, Hola, quina sort, però pots fer una cosa veritat, guapíssima aquí. Bueno, ara me diràs, no, però hi ha unes de tonyina, formatge, albergínia, pebrera i tomaca. Bueno, jo faria unes albergínies al forn increïbles. Sí. Encara que sóc vegetariana i jo no me les menjaria per la tonyina, però això, Està claríssim. saltejaria tot un poc i després... Farcides, no? Sí, clar. Uah, clar. I en formatge per damunt. No, tremenda. Olé. Sí, Joder, sí. quina sort. Ha estat superbé. Jo és que, mira, jo sempre dic una cosa de conya, que és... a mi se me dona superbé fer ensalades. O sea, que crec que és com el nivell bàsic, no?, de qualsevol persona, en plan, con lo que sea, ensalada. Bueno, funciona sempre, Sí, també. és de veres. Igual que les cremes també, en plan, se poden fer en tantes coses que és com que Sí. mola mogolló. Sí. Uau, vale, ho tinc superfàcil. Sí? Oh, no. Tio? Tinc formatge, tomaca, llaunes de tonyina, Això no ho has remogut bé, arròs i salmó. Ah. I vaig a fer una ensalada d'arròs amb tot això, I no se ho esperava. con toques de pez. Un poque. Un poque poque. total. Sí. A veure, el formatge... Bueno, sí. Sí. Què faries tu? Que inesperat. Amb tot això que ha dit ella. Sí. Pues mira, això que està molt de moda ara, que és bullir l'arròs i després posar-lo planet, fregir-lo i fer com si fos una base d'una torrada. Hòstia, no ho heu no vist? tenia idea d'això. No. Tio, pues és... Vale, no passa res. Està En el meu visual. Instagram Se està viene de moda recetita, veure-ho. Sí? Està ja en Instagram, teu? No, en el meu no està, en el meu no està. Però vindrà? És possible, és T'acabem de possible. donar una idea. És possible que vingui. I que, o sigui, fas això i Sí, després fas li poses l'arròs tot. bullit, després l'atxafes bé com que quedi tot aglomerado, enganxat, i el fregeixes. I queda com una torrada i a sobre li poses la resta de coses. I clar, aquí m'ha molat, perquè amb el salmó pots fer un tartar de salmó, una cosa així, sí, posar-lo no? per sobre. Jo estic flipant. O sigui, la vida Ui, el només teu és somríe. guapíssim. La vida no somríe. Està guapíssim el teu. Atenció, bacon, Vale. creïlles, arròs, mermelada i mel. Taca. La teva és bona. Jo no sé què fer. Bueno, creïlles i bacon, això casa molt bé. I Sí. la mermelada... I la mel també, no? I l'arròs? I l'arròs. Socorro. Pots fer com... La gent asiàtica no té com... L'arròs no és com el seu pa, que Sí. sempre tenen com Sí. arròs blanc. Pues l'arròs és el pa. Hòstia, tia, però és que no casa res Ja, per però a la mi. mermelada i la mel... Ja, és Però la mel i la melmelada els hi van molt bé en els fregits.
I aquí tens bacon, que el pots fregir. L'arvegina fregida en mel és Sí, uns platos estrella. està boníssim. Increïble. Ah, doncs ja no és una amanida, N'hi ha penya que està molt en contra Però és d'este any, del és dolç nou. salat. Ai, N'hi a ha mi penya que està super en contra. Pues la gent que està en contra del dolç salat té problemes greus. Sí, jo també ho pense. Fruita en les amanides, sí o no? Sí. Sí, jo Jo també. no, és que a mi no m'agrada la fruita. I jo sóc de pinya a la Jolín. pizza, pinya a l'hamburguesa jo també, i pinya no al kebab. A mi no el kebab... Acabes de dir pinya al kebab? Sí. I pinya a l'hamburguesa? Sí. Bueno, l'hamburguesa, però el kebab, uau. Laura, què faries tu en això? En plan, m'has dit que casarien Assessora. Assessora-me No, perquè jo estic flipant. mel i melmelada la utilitzaria com el punt dolç aquest, o sigui, rotllo salseta per tirar-li per sobre. Ah, salseta, claro. Clar, Sí. per al bacon. I en arròs... L'arròs i les patates és el que em costa a mi de combinar. Ja. Ah, però mira, es podrien fer... A Itàlia hi ha una cosa que es diuen arancinis. Sí, estan boníssims. Mira, són com unes croquetes d'arròs. I en aquest cas, les patates t'anirien superbé per enganxar-ho bé, saps? Perquè l'arròs s'enganxés bé i poguessis fer la bola. El bacon també aniria per dintre i la marmelada li posaries per sobre un cop haguessis fregit la bola, ja. Olé, Que fam, arancini. tia. Increïble, Laura, eres la millor. No puc deixar de tindre fam tot el rato. Psicòpata del menjar. Que bo. Bueno, pues que bé, ja estaria. Sí, jo estava pensant, ara que és lo de pizza en pinya, n'hi ha algun debat així més... Truita en ceba o sense ceba? exacte. És veritat. Mójate. Amb ceba, sempre. Vale, Ceba. gràcies. Sí, unànime. Ni alguna persona... No, vale. No, És que estem també... totes d'acord. I Jo és ahir- el mateix, li estàs posant dolcet. És el Sí, mateix Sí, és de concepte. veres. Y a mí es en plan que se queda como jugosita. Està més bona. Increïble. Hòstia, quina fam m'està entrant. Ya. Bueno, es que son las 3:30. Sí. I com és hora de dinar, ja... Tu no has dinat tampoc, He veritat? dinat, jo. Ah, tu ves, tu ves. Per això està tan tranquil·la. Claro, Clar. això té tantes idees, no? Perquè nosaltres estem una mica a la desesperada. Jo m'haguera menjat tots els ingredients Però per sols. separat. Sí, sí, en plan, sí. I Que és una cosa crudos, que si s'ha de fer m'apures. molt. Sí, total. Anem acabant ja. Sí. No sé si voleu fer alguna conclusió. Jo crec que ha sigut guai perquè hem parlat com a, de la cuina com a part de les nostres vides que, jolín, al final pues, menjar és una de les nostres necessitats vitals. Claro. Està molt bé, no? Que de tant en tant se plantegem a veure com nos lo gestionamos. I a banda també en parlar de dins de la nostra vida, com a vida en societat, pues, totes les modes i les tendències que a vegades són guais, altres no tant, i altres, pues, bueno, només hem de ser haters i ja està. I no passa nada. Haters i informar-nos més, Sí. perquè jo hi ha coses que no sabia, que és com, que quina llàstima la desinformació que n'hi ha, en plan, en algo tan bàsic i que tot el món necessita per a viure, com és l'alimentació, o sigui, Sí. és heavy. Jo, en aquest sentit, mira, podríem acabar, perquè, bueno, sí, recomanant que te seguisquen a tu croqueta de Sí, no xocolata s'arrepentiran. per a tindre informació i també idees de cuinar, recomanes tu algú més que, si n'hi ha gent així que diga, ostres, sí, m'he de posar les piles en este tema, alguna font d'informació, algun altre creador de contingut o mitjà de comunicació, una revista, un periòdic o algo que tinguen així en una secció guai? Mira, jo et recomanaria, hi ha un creador de contingut també en català que es diu Per Sucar i Pau, no sé si el coneixeu. No. Fa receptes salades. Com que jo les faig gairebé totes dolces, se sempre que... complementeu ahí bé, no? Sí, sempre que algú em pregunta, ai, quan em faràs de salades? Els dic, pues no ho sé, però si em vols cada dia, les tens allà. Si podeu anar a mirar allà perfectament. Pues sí. Que guai. Pues no sé si voleu, si heu quedat en alguna reflexió. Jo m'he quedat tranquil·líssima i tinc una fam. Xapa. Flipes, que per mi poden xapar. Pues me toca a mi tararejar la cançó, perquè al final de cada episodi tararejem una cançó i jo vaig a justificar-vos abans, perquè si no direu, esta què collons diu? Normalment està com intentem que tinga una mica de relació en el capítol, ¿vale? I jo estava pensant, jo per a cuinar, en plan les poques vegades que cuine, que me passe un rato llarg en la cuina, me pose música marxosa perquè me motiva moltíssim, Vale. i és com que, tio, en veritat, quan tinc temps per a cuinar, ho gaudisc moltíssim, perquè desconnecte del món, estic ahí, que si tallant les meues coses, que si tal, no sé què. I a part, estic en música i és com que és un rato molt guai quan el tinc. Per tant, vaig a cantar-vos una cançó de quan jo cuine. Vale? Vinga. Vale. El bobo, Jo sé, el no bobo, sé. el tonto. Es El esta, tonto. esta. De Lola Índigo y Quevedo. Ah, sí, sí. Ah, claro, que és el videoclip este. Tenen videoclips? Tenen videoclip. Fàcil. Sí, sí, tenen videoclip xulíssim. L'altre dia van estar així en Barcelona cantant els dos junts. No va ser en el WeThink? En Barcelona estaven, però el WeThink no és en Madrid. No en tinc ni idea. Sí, o sigui, en el WeThink van estar segur i tenien de fet el concert seguit. Ah, vale, I en el pues Sant va Jordi... ser Quevedo el que estava així segur. pot ser. Lola, No ho sé, jo Lola, tampoc. mi col·lega. Només sé parlar de menjar. Si la teva música, què onda? No puc aportar res.
Però quins gustos musicals tens? O sigui, què escoltes tu quan cuines? Exacte, Jo què sé, escoltes algo quan jo poso... cuines? No, jo miro sèries quan cuiro. Oi, va. Això és un altre punt interessant, eh? Buah, no, i això és un altre temazo, perquè jo sóc incapaç de veure una sèrie, en plan, si no puc estar pendent. Bueno, n'hi ha sèries i sèries, però m'agrada com estar veient la sèrie quan l'estic veient. O sigui, si me la poso de fons... cuina més tranquil·lament. Tu has d'estar més pendent. Sí. Ja, Buah, claro, sí. és de Jo he veres. d'estar com en l'atenció 100%, o sigui, de fet, moltes vegades ni me posen música perquè si no me desconcentro moltíssim. O sigui, Focus sí, focus total. I bueno, anem a agrair per acabar. Hem dit abans, estem en The Rock, moltíssimes gràcies a en The Rock per cedir-nos l'espai. Jordi Novell, que ens va fer de tècnic de so en substitució de Jordi Coy. Jordi. I bueno, moltíssimes gràcies també a tot el món que ens ha acompanyat en este mes, en el tema del premi, tot el món que ens ha felicitat, que ha sigut superguai. Enhorabona a la resta de premiats, bueno, i a tot el món que estava nominat i a tots els podcasts que van assistir. I bueno, com sempre, gràcies a Malux per la cançó de la capçalera i a Laura per moltíssimes vindre. gràcies per vindre. A vosaltres. La foto que subes sin filtro es como perrea en la disco. Te tapo los ojos como el beatbox y empiezo a hacerte cosas que a ti no. De Parquineo, un podcast de Marta Meneu, María de Besa y Carmen Alonso.